Darrere la Copa Amèrica que es realitza a València hi ha en discussió un model de ciutat. Són molts els que pensen que l'esdeveniment és elitista i que darrere la bellesa de les regates s'amaga una trama d'especulació immobiliària. Analitzant els seus efectes, Emilio Marina Estudillo, d'Ecologistes en Acció, afirma: basar el desenvolupament social en grans esdeveniments no garanteix el desenvolupament sostenible i només fomenta l'enriquiment ràpid per mitjà de l'especulació i l'explotació laboral més acusada dels sectors socials més desfavorits. Com s'admet en nombrosos fòrums, es preveu un increment inclús major de l'habitual en preus de vivendes, lloguer, servicis i transport públic. Diferents barris valencians poden ser víctimes d'una cada vegada més pròxima especulació immobiliària, com per exemple el barri del Cabanyal, on mantenen una batalla d'anys amb l'Ajuntament per evitar la demolició de 943 vivendes. Els deprimits poblats marítims confrontats amb el port, com la Malvarrosa, Nazaret i les zones pròximes d'Horta, ja van patir la desaparició de valuoses zones d'Horta i part dels seus poblats, com per exemple la Punta. No obstant, per a les diferents entitats que promouen la Copa Amèrica serà una oportunitat per a millorar València. La Federació d'Associacions de Veïns proposa 120 actuacions en els distints barris per a la seva millora. Això contribuiria, argumenten, a augmentar l'atractiu turístic i hi hauria prou, afegeixen, amb l'1% de les inversions previstes. S'urbanitzaran més de 30 quilòmetres de litoral, des de València a Sagunt, massificant del Puig amb la construcció de 6.255 pisos i adossats. Els passejos marítims d'apartaments amb piscines necessitaran l'aigua del PHN molt més que els llauradors, als quals segurament se'ls expropiarà la terra per dur a terme tots aquests projectes. El que ningú dubta és el component elitista de la competició. Ja els valencians han començat a comprovar-ho al tindre restringit l'accés a la zona de les embarcacions. El preu de cada veler ronda els 24.000 milions d'euros i els seus patrons no ixen a la mar per menys d'1 milió d'euros. Entre els participants en la regata es compten Ernesto Bertarelli, amb una fortuna estimada en 9.000 milions d'euros, i la desena fortuna mundial, Larry Ellison, director executiu de la firma informàtica Oracle. També està el rei d'Espanya entre ells. Molts a València es pregunten a qui afavorirà la publicitada pluja de milions que portaria la Copa. Què passarà amb els pobladors del Cabanyal, que seran expropiats a un preu infinitament inferior al del mercat? Podran els ciutadans defendre's amb èxit de l'especulació immobiliària que es deslligarà amb la competició més important de velers del món?